més, em complau moltíssim deixar a la tribuna, o m'ha dit que volia fer-ho més aviat assegut en la taula, del ponent, il·lustre ponent, el professor Galtés, i aprofito ja l'avinentesa per agrair-li la seva presència en aquest fòrum i el gran esforç per preparar la seva intervenció d'avui. Moltes gràcies. Déu vos guard a tots. Primer de tot, una paraula d'agraïment als organitzadors de les 49enes jornades de qüestions pastorals de Castelldaura per haver-me invitat a participar en la meva condició d'historiador en aquesta trobada. El tema que em van encomanar és la caritat dels cristians en la història, que en el programa, potser per raons més publicitàries, han traduït per la misericòrdia, que ve a ser el mateix. Es tracta, en qualsevol cas, de l'activitat caritativa i social en la història de l'Església, que per descomptat és un tema inabastable. De fet, hom troba nombrosos estudis monogràfics sobre determinades institucions i activitats caritatives, però difícilment un tractat sistemàtic sobre aquesta qüestió. En aquesta exposició, que necessàriament ha de ser breu, ens fixarem en alguns aspectes més significatius de l'exercici de la caritat cristiana, seguint el fil conductor de la història. En la publicació d'aquesta conferència, que farem a la revista Temes d'avui, hi trobareu més desenvolupats els temes que aquí explicaré. Hi trobareu també algunes referències bibliogràfiques interessants. Comencem pel testimoniatge de l'Escriptura. En el Nou Testament, la caritat és un fet complex i articulat, que Jesús sintetitza així: estima el Senyor el teu Déu amb tot el cor i estima el pròxim com a tu mateix. Mateu 22, 34-39. Es tracta dels dos manaments més grans de la llei que van units l'un amb l'altre. Són dues dimensions del fet unitari de l'amor. La caritat arrela en l'amor de Déu sense límits i es manifesta visiblement i dinàmica en l'amor a cada persona humana considerada com a germà, com a pròxim, com a un altre jo. I davant la pregunta sobre qui és el meu proïsme, Jesús respon amb la paràbola del bon samarità, tan ben representada en la pintura de Van Gogh que tenim en el programa. Nosaltres esdevenim pròxims en el moment que fem un gest amorós que ens aproxima a l'home, sobrepassant les fronteres de raça, cultura, classe social i confessionalitat religiosa. Una descripció més ampla i exemplificada de la caritat la trobem en el Sermó de la Muntanya, que correspon als capítols 5è a 7è de l'Evangeli de Sant Mateu. I finalment Jesús dona als deixebles el precepte de la caritat, el manament nou, que troba precisament en Jesús el model insuperable per imitar la font inagotable de la caritat. Així l'Església, fidel al seu Senyor, des del primer moment ha viscut la caritat com un element essencial de la vida cristiana i ha expressat la seva identitat en una triple acció: l'anunci de la paraula, la celebració dels sagraments, el servei de la caritat, del qual ens n'ha parlat àmpliament el cardenal Sarà. En efecte, l'Església Apostòlica, que vivia en situació de marginació respecte de la societat pagana, exercia eficaçment la caritat entre els cristians i va promoure el sistema del fons comú per resoldre les necessitats dels creients. La multitud dels creients tenia un sol cor i una sola ànima i cap d'ells no considerava com a propis els béns que posseïa, sinó que tot estava al servei de tots. Coneixem també la col·lecta promoguda per Sant Pau entre les comunitats hel·lèniques en favor de la comunitat de Jerusalem,
que passava moments d'estretor i d'indigència. Les comunitats de Macedònia i d'Acaia van decidir voluntàriament organitzar una col·lecta destinada als pobres que hi ha enmig del poble sant que viu a Jerusalem, Romans 15:25. Aquella església primerenca ja gaudia d'una certa organització en l'exercici de la caritat, com a pressupòsit per un servei comunitari ordenat. Sant Pau esmenta entre els diversos carismes o serveis el d'ajudar els altres, 1 Corintis 12:28. I quan l'assistència als pobres provocà algunes tensions entre els deixebles de llengua grega i els de llengua hebrea, els apòstols, conscients de la seva responsabilitat, decidiren elegir 7 homes dedicats al servei de la caritat, entre els quals sobresurt Esteve, el protomàrtir. Els destinataris d'aquest servei eren les viudes, els orfes, els esclaus, els malalts, és a dir, els més abandonats de la societat d'aquell temps. En el context sagramental de l'elecció d'aquests homes, amb la imposició de les mans, els concedia al mateix temps una projecció litúrgica i una dedicació específica al servei dels germans. Aquesta diaconia evolucionà amb el temps, però cal notar que des del principi hi hagué una presència significativa de dones dedicades a la caritat, Febe de Cencres, Marcel·la de Roma i moltes altres més. Tertulià, al segle III, deixa constància que en el seu Apologèticus que l'acció caritativa dels cristians suscitava l'admiració dels pagans. A principis del segle IV, quan s'esdevé el reconeixement públic de l'Església, l'Initium Libertatis, a l'any 313, gràcies a l'emperador Constantí, l'acció caritativa de l'Església s'incrementa i s'eixampla a tota la societat. Passa de la caritat exercida entre els cristians a la caritat exercida envers tothom. Tertulià al segle III, això dit en termes generals, Tertulià al segle III, llavors l'Església assumí en bona part l'acció social pública. Si tenim en compte el context general dels costums del temps, el cristianisme va representar la dignificació de les persones i la pràctica de la caritat envers els pobres va ser predicada amb insistència i practicada eficaçment. Prova d'això és el fet que l'emperador Julià l'Apòstata, quan volgué restaurar l'antiga religió romana, bandejant el cristianisme, va establir que en el nou ordre pagà els pobres fossin atesos com ho feia l'Església. I el mateix emperador reconeix, en una carta, que l'únic aspecte que admirava dels cristians era la seva activitat caritativa. La predicació dels pares de l'Església no para d'inculcar el valor moral de les obres de caritat. Sant Agustí i Sant Joan Crisòstom recriminen reiteradament en llurs esplèndids sermons aquelles actituds que perjudicaven els pobres, l'afany de riquesa i el luxe desmesurat. És comú en el pensament dels pares que el ric no és amo de la seva riquesa, sinó administrador, perquè les riqueses pertanyen a Déu i per consegüent té el deure de compartir els seus béns amb els pobres. En definitiva, a partir del segle IV, trobem tractats els grans temes socials, la dignitat humana, la igualtat essencial de les persones, la funció social de la propietat privada, la comunicació dels béns, la dignitat del treball, etc., com a qüestions inseparables de la fe cristiana. En aquella època era considerat un bon bisbe aquell que tenia cura dels pobres, ja fos personalment o a través de la diaconia de l'Església. Sant Agustí a Hipona exercia magnànimament la caritat i edificà un hospital per hostatjar els indigents i els forasters. Sant Martí de Tours, després de partir el seu mantell amb el pobre Damien, esdevingué monjo amb un estil de vida pobre i senzilla. Elegit bisbe de Tours,
no descurar l'atenció als pobres. La seva caritat i la seva tasca evangelitzadora li atorgaren la màxima autoritat moral de l'Església a la Gàl·lia. A Roma funcionaven les 7 demarcacions diaconals que s'ocupaven de la distribució de les ofrenes destinades als pobres. Al Port d'Òstia, el 397, es construí un hospital per acollir pobres i pelegrins gràcies a l'herència d'una noble romana anomenada Paulina. També a Encira, l'actual Enscara, una rica matrona destinà la seva fortuna al sosteniment dels hospitals pels pobres. L'Església d'Antioquia, en temps de Sant Joan Crisòstom, socorria milers de pobres de tota mena. Però el complex assistencial més conegut i més ben dotat i organitzat fou el que va crear Sant Basili, als afores de Cesarea de Capadòcia, on trobaven refugi pobres, malalts, infants abandonats i tota mena d'indigents. Semblantment, feien les esglésies d'Alexandria, Constantinoble i Jerusalem. Ja des d'aquests primers segles, l'acció a favor dels pobres fou una característica del cristianisme, en tant que la mentalitat pagana considerava la pobresa i l'abandó dels necessitats com una llei fatal de la naturalesa. Qualsevol coneixedor de la història de la civilització no pot deixar de remarcar que la dignitat del pobre i l'assistència al desvalgut en la societat grecoromana fou fruit del cristianisme i que a l'ombra de l'Església nasqueren i es desenvoluparen una multitud d'institucions de beneficència. La mateixa expressió amic dels pobres, que apareix com un títol en les làpides funeràries cristianes, és un epítet estrany al món pagà. També hem de constatar que en el Baix Imperi, a mesura que s'anava fonent el substrat pagà de l'home antic, només el cristianisme va ser capaç d'humanitzar la consciència social. La caritat cristiana vers el pobre veu en el pobre, en el malalt, en el desvalgut, la imatge viva de Jesucrist sofrent. I aquesta aportació de l'Església primerenca serveix de test per comprovar l'autenticitat del cristianisme de tots els temps. Les obres de misericòrdia. Davant les situacions de pobresa i aflicció, la tradició cristiana ha elaborat un conjunt de recomanacions concretes per al capteniment dels fidels en les seves relacions amb el proïsme, d'acord amb l'ensenyament de Jesús. Són les anomenades obres de misericòrdia, que de fet són propostes de la Sagrada Escriptura represes en l'època patrística i sistematitzades a l'edat mitjana. A partir del segle XIII, moltes disposicions sinodals demanen que s'ensenyi a tots els fidels les obres de misericòrdia juntament amb el misteri de la Trinitat, de l'Encarnació i els sagraments. Seria, doncs, desitjable que també en els nostres catecismes i en les nostres catequesis hi figuressin aquestes obres. Aquestes obres de misericòrdia, que podrien expressar-se en un nombre indeterminat de capteniments humans, la tradició les ha concretat en 2 septenaris, 7 obres de misericòrdia espirituals i 7 corporals. Aquestes obres, a més de ser practicades a nivell individual, també han inspirat pel llarg dels segles innombrables institucions eclesials, escoles, hospitals, llocs d'acolliment de transeünts, centres de distribució d'aliments i menjadors, apostolat a les presons, així com tants ordres religiosos, masculins i femenins, de totes les èpoques i llocs que s'han dedicat a aquests serveis. Una de les obres de misericòrdia corporals és rescatar els captius. Els primers cristians, en l'època de les persecucions, van prestar una gran atenció a rescatar els germans condemnats ad metalla, és a dir, al treball forçat a les mines de Palestina, de Sardenya, d'Egipte, etc.
una cosa que representava un cruelíssim càstig. Les comunitats cristianes feien tot el possible per ajudar i alliberar aquells dissortats. Segles més tard, durant les invasions àrabs a terres cristianes i després la pirateria per les nostres costes, va ser freqüent el fet que cristians caiguessin sota el seu domini com a presoners de guerra o capturats com a esclaus. A les condicions inhumanes dels captius s'hi afegia el risc de perdre la fe en un ambient cultural advers. Al segle X tenim l'exemple, entre molts d'altres, del bisbe de Barcelona Vives, que dedicà bona part del seu pontificat a restaurar la diòcesi, absolutament malmesa per la ràtzia del Mansur, el 985, i s'ocupà de redimir molts captius de Còrdova. A les darreries del segle XII, Joan de Mata i Fèlix de Valois es proposaren dedicar la seva vida a rescatar captius i amb aquesta finalitat fundaren l'Orde dels Trinitaris. La primera expedició al nord d'Àfrica fou el 1199, on pogueren alliberar 186 cristians i de llavors ençà continuar aquesta gran obra alliberadora. Els Trinitaris alliberaren, com recordareu, a Cervantes. També Pere Nolasc fundà a Barcelona, amb la col·laboració del bisbe Berenguer de Palou, els mercedaris per la redempció dels cristians que vivien en captivitat. Podeu veure, doncs, que aquestes dues ordres que van tenir i tenen un paper tan important en aquesta obra de misericòrdia de redimir captius no foren les primeres, sinó que ja molt abans els cristians havien fet obres de misericòrdia de redimir captius des de l'Església primerenca, passant pels bisbes de Barcelona que he esmentat. Des de finals del segle XVIII fins avui, aquests ordres redemptors de trinitaris i mercedaris s'han dedicat a les presons on exerceixen el seu apostolat entre els empresonats per tota mena de delictes i entre llurs famílies amb la mateixa voluntat de redempció de tota mena de captivitats i dels nous esclavatges. Avui dia també coneixem les tasques de voluntariat de laics i sacerdots que porten a terme a les presons i per a la reinserció social d'aquells que han d'integrar-se a la societat amb moltes dificultats. En aquest capítol sobre la llibertat hauríem de fer esment de l'esclavatge, el tema de l'esclavitud, que és el fet de civilització que marcà profundament les societats antigues. El tema el trobareu en un epígraf del meu article que publicaran a la vostra revista. Em salto, doncs, aquest tros per raó del temps. La Pia Almoina. Durant els segles XII i XIII s'organitzà en diversos bisbats de Catalunya, València i les Illes una gran institució de beneficència coneguda amb el nom de Pia Almoina. En altres diòcesis d'Occident apareixen institucions semblants, bé que amb altres noms. La primera que es va fundar fou la de Barcelona, el 1161. Es tractava d'un servei d'ajuda als més marginats de la societat, organitzat pels capítols catedrals sota la tutela dels bisbes. En concret, la Pia Almoina proporcionava aliment i vestit als pobres. A Barcelona i a Lleida el servei de menjador arribà a distribuir 288 i 137 àpats diaris respectivament. Els recursos provenien de les almoines, dels legats dels fidels, laics i clergues, i uns gestors anomenats almoiners o administradors s'ocupaven de l'administració del patrimoni d'aquestes institucions. Foren institucions caritatives de gran volada, que juntament amb la xarxa d'hospitals perduraren gairebé fins al segle XIX, adaptant-se a les necessitats de cada època. Com a testimonis de la seva importància, resten en peu els edificis gòtics i renaixentistes de la Pia Almoina de Barcelona, de Girona i de Mallorca, edificats al costat de les respectives catedrals. Els hospitals. L'hospital, com ja hem vist, havia nascut com a lloc d'hospitalitat en sentit genèric.
Però a l'edat mitjana proliferen els hospitals de l'Església i es produeix també una certa especialització. Una de les malalties més difoses era la lepra, que esdevingué més invasiva a Europa a partir del segle XII, a causa dels contactes amb el Pròxim Orient. Homes d'Església promouen llocs d'acollida per a aquests malalts allunyats de la societat per tal de prevenir el contagi. I els bisbes creaven institucions adients per la cura i sosteniment dels leprosos a les ciutats i poblacions d'alguna importància. Notem que el leprós en l'àmbit cristià era considerat un malalt, objecte de la caritat cristiana, no pas un pecador impur, com en altres cultures. Arreu s'obriren leproseries i assistència als leprosos i aquesta assistència fou assegurada per l'ordre hospitalari de Sant Llàtzer. A Catalunya queda el record de diversos hospitals per leprosos, com el de Barcelona, fundat pel bisbe Guillem de Tarroja a l'any 1144, a l'indret de l'actual plaça del Pedró, que prengué el nom d'Hospital de Masells de Santa Maria, posteriorment anomenat de Sant Llàtzer. També el de Girona existia al segle XII i els de Vic, Manresa i Cervera. Al costat d'aquestes leproseries apareixen arreu de la cristiandat hospitals per a altres malalties incurables. Encara avui la lepra ha estat molt difosa a l'Àsia, Àfrica i Amèrica Llatina i l'Església Catòlica posseeix en aquests llocs prop de 650 leproseries. Mentre en el món antic grec i romà era usual abandonar a la mort els infants no desitjats, el cristianisme estimulà la creació dels primers orfenats. Recordem, per exemple, que Gala Placídia, filla de l'emperador Teodosi, al segle V, acollia en el seu propi palau de Ravenna infants abandonats pel carrer. Les cases o hospitals per expòsits i orfes abundaren a l'època medieval. El famós hospital de Santo Spirito in Sàcia, de Roma, del 1240, que gaudia del mecenatge del papa Innocenci III, sembla que fou el que inventà el sistema del torn o ruota per dipositar anònimament infants no volguts i evitar que fossin llançats al Tíber. Aquests torns o ruotes proliferaren en hospitals i convents de tot arreu. Resta emblemàtic l'Hospital degli Innocenti, fundat a Florència el 1419 i projectat pel gran arquitecte Brunelleschi. Diversos ordes religiosos, com sabem, nasqueren amb aquesta finalitat d'acollir i educar infants orfes. Una altra qüestió que va impulsar l'acció caritativa foren els pelegrinatges. Al llarg de les grans rutes de peregrinació, a Roma, Jerusalem i Santiago, apareixen els hospitals dels peregrins. Hem d'assenyalar un fet important. A partir del segle XV es produeix el pas dels hospitals de caritat als hospitals de cura en sentit modern. El progrés del coneixement d'anatomia, de fisiologia i de cirurgia permeté una més gran atenció a la guarició dels malalts, distingint els curables i els incurables, separant per sexes, patologies i afavorint una major especialització i una major presència de metges. En aquest context nasqué el Benemèrit Hospital de la Santa Creu de Barcelona i el de Sant Pau actualment, sota l'impuls del bisbe i del capítol catedral com a resultat de la fusió de petits hospitals diocesans. La pau. La guerra, la violència, la inseguretat han estat mals endèmics en la societat, ho deien abans en les lletanies. Afame, peste et bello, libera-nos Domine. La guerra, doncs, l'Església conscient d'aquesta situació, discordant amb l'Evangeli, que era la guerra, ha considerat la defensa de la pau com un acte de caritat cristiana. En el segle X nasqueren les institucions de pau i treva, amb les quals l'Església pretenia limitar els estralls de la violència i crear espais de pau, fins i tot dins els períodes de guerra.
Fou en el nostre país, de Catalunya, que el gran Oliba, bisbe de Vic, presidí un sínode a Toluges, prop de Perpinyà, que plegà el clergat i una multitud de fidels, homes i dones, i per primera vegada Oliba hi proclamà la pau i treva, que imposava la cessació temporal d'hostilitats en determinats moments i períodes de l'any litúrgic amb un gran sentit de realisme. És fàcil dir no a la guerra, però és impossible aturar-la. En canvi, ells preferien no la utopia, sinó el realisme. Uns quants dies que no hi hagi guerra. Per Nadal, per Pasqua, per Tots Sants, per l'Ascensió, per l'Assumpció, per no sé què, per Corpus. I a les seves octaves. I al final quedava la guerra acorralada. Bé, dic això, que la novetat de la pau i treva imposava una cessació temporal d'hostilitats i aquesta institució benèfica s'estengué per altres regions de França i d'Espanya, passà a Alemanya i a Anglaterra i a Itàlia. Des de llavors se celebraren assemblees de pau i treva amb l'adhesió de l'autoritat civil, és a dir, amb els comtes reis, i molts acords passaren als repertoris dels juristes i d'allà a la redacció dels nostres usatges. A part d'això, la idea de la guerra justa també es desenvolupà a l'època medieval, encara que ja es troba en el pensament de Sant Agustí. S'estableix que la violència podia ser acceptable quan es tractava d'una causa justa o defensiva. D'aquesta idea se n'ha derivat la justificació per part de l'Església de determinats enfrontaments bèl·lics. La qüestió, però, és saber quan i qui ha de determinar la suposada causa justa. De fet, tota guerra és un gran mal que s'oposa a l'amor efectiu de l'Evangeli, a la caritat. Trencar l'espiral durant la Segona Guerra Mundial i Joan Pau II té una actuació decidida contra la guerra de l'Iraq, el Papa Francesc contra la guerra de Síria i la intervenció armada dels Estats Units, per posar algun. Pau VI instituí la Guerra Mundial de la Pau i també fou iniciativa de Pau VI i del Concili la creació de la Comissió Pontifícia, Justícia i Pau el 1967 com un organisme dedicat a les grans qüestions de la justícia, els drets humans i la pau. El 1988, Joan Pau II transformà el Pontifici Consell Justícia i Pau. Com a conseqüència, les conferències episcopals instituïren les corresponents comissions. Recordem que l'Associació Justícia i Pau de Barcelona, creada el 1968 i presidida per Joaquim Gomis, fou la primera que existí a tot Espanya. Voldria parlar d'un tema molt interessant, al meu entendre, que és el debat renaixentista sobre la caritat i l'assistència als pobres. Només l'anuncio. Al segle XVI, segle de transformacions socials, culturals i religioses, la creació dels estats moderns i la reafirmació de les monarquies absolutes, la reforma protestant, el descobriment d'un nou món, produïren canvis molt importants. Apareixen conflictes socials en el món rural i en les masses urbanes. L'empobriment del món rural i l'incipient desenvolupament de ciutats causà la immigració, la concentració de pobres i mendicants en les zones urbanes. I en aquest moment canvia la sensibilitat general respecte als pobres. Es posa en qüestió la forma tradicional de caritat, considerant que afavoreix la mendicitat i l'oci, que esdevé sinònim de perillositat social i desordre públic. Humanistes i reformadors consideren ineficaç l'almoina tradicional i prefereixen promoure l'esforç personal i l'amor al treball. Als pobres cal oferir-los treball i no pas almoines, deia Erasme de Rotterdam.
El valencià Joan Lluís Vives, amic dels humanistes Erasme i Tomàs More, publicà el 1526-25 l'obra De Subventione Pauperum, on es descriu el principi general d'exercici de la caritat als pobres, distingint els veritables i inhàbils pel treball dels falsos pobres que causen desordre públic i delinqueixen. Aquesta diferenciació serà una constant en el pensament del Renaixement. I en la segona part de l'obra, Vives proposa un programa racional d'intervenció pública i considera que és responsabilitat del poder secular i no de l'Església l'assistència als pobres i el manteniment de l'ordre. Vives creu imprescindible que tota persona pugui exercir un ofici perquè sense treball hom cau en el vici i la corrupció i per tal de garantir l'èxit del seu programa proposa un control mitjançant censos i recomptes de pobres, els quals hauran de ser internats en hospitals i altres institucions assistencials. Finalment, s'ocupà del finançament del seu programa racional d'assistència amb l'aportació de les almoines de l'Església, però gestionat i centralitzat pel poder civil. Aquesta obra, De Subventione Pauperum, suscità reaccions molt fortes i contràries per tota Europa, però serví d'incentiu per fer propostes alternatives i posar les bases de l'assistència social dels segles posteriors. La seva obra de liberació, on és la doctrina tradicional de l'almoina, i l'altra, el benedictí Juan Robles, amb una obra titulada De la orden en algunos pueblos de España se ha puesto en la limosna para remedio de los verdaderos pobres, que defensava la Real Cèdula de 1540 en el sentit de la reforma de Joan Lluís Vives. I proposa aquest benedictí, Juan Robles, la secularització del patrimoni hospitalari i la distribució de les almoines, deixant a mans del clergat més el control del funcionament de les institucions benèfiques. En el fons, Robles defensava una organització assistencial racionalitzada que atengués els que fossin realment pobres i controlés els ociosos i vagabunds. De fet, però, l'actuació de la contrarreforma a Espanya impedí l'aplicació d'aquest programa considerat d'inspiració protestant. Anys després, el teòleg català Miquel Giginta, bon coneixedor de la problemàtica social a la península, escriví el seu Tratado de Remedio de los Pobres, on intenta conciliar les dues posicions esmentades que havien causat aquest debat a la nostra península i proposa amb prudència la necessària intervenció de l'autoritat civil davant la progressiva deterioració social de les ciutats. Concretament, proposa la creació de cases de misericòrdia per ben acollir els pobres. Aquestes cases, que havien d'oferir acolliment, formació, treball i pregària, serien finançades amb la caritat dels rics i el propi treball dels asilats. La proposta de Giginta trobà bona acollida social i eclesial i es posà en pràctica a ciutats com Barcelona, encara existeix la Casa de Misericòrdia, al qual soc el prior, a Toledo, Madrid i Granada. Voldria explicar reformadors, més dic els noms, però que són molt significatius en aquest context del segle XV i XVI. Són Joan de Déu, que funda l'ordre hospitalari del seu nom i va ser el primer ordre que actuà amb categories modernes de cara a l'atenció als malalts i per això és considerat el creador de l'hospital modern. Camil de l'Elis, a Itàlia, a Roma concretament, fundà també la congregació religiosa dels Camils. La seva obra es pot considerar, i
el consideren precursora del naixement de la Creu Roja Internacional creada pel ginebrí Henri Dunant el 1863. Ells havien fet un servei de Creu Roja semblant ja durant alguns conflictes bèl·lics de segles anteriors. Finalment, el gran heroi de la caritat, Vicenç de Paül, que la seva activitat pastoral l'anà convencent de la necessitat de respondre a dues grans pobreses, la material i l'espiritual. Fundà la Congregació de la Missió el 1625 i amb l'ajuda de Lluïsa de Marillac, el 1633, les Filles de la Caritat per al servei dels pobres. Les Filles de la Caritat van inspirar moltes altres congregacions religioses de carisma semblant i van contribuir a la figura de la infermera moderna. Una caritat racional. La il·lustració. En l'època de la il·lustració retorna l'opinió que la caritat no havia d'afavorir la mendicitat com un modus vivendi. Obra de les organitzacions caritatives havia de ser erradicar la mendicitat i ajudar els pobres per poder guanyar-se el pa. El pensament il·lustrat tenia la convicció que la solució del problema de la pobresa passava per l'estricta obligació de treballar i deia: l'home supersticiós, vol dir el religiós, fa almoina, però l'home polític subministra treball als necessitats. I també deien: no doneu pa al pobre, sinó ensenyeu a procurar-se'l amb el seu treball. Sense negar el valor d'aquest criteri, típic de la il·lustració, el perill estava en una certa desconsideració de les situacions reals de pobresa. De fet, en aquesta època de la raó i de la centralització administrativa, també es van multiplicar les obres d'assistència als pobres tant en l'àmbit diocesà, parroquial, com el de les congregacions religioses. En el mateix context social apareix l'educació cristiana dels infants per fer-ne homes i dones de profit. Recordem, per exemple, Sant Josep de Calassanç, al segle XVI, segle XVII, que obre la primera escola gratuïta per a infants pobres a Roma i totes les altres que s'han anat creant al llarg dels segles. Saltem unes quantes coses sobre l'ordre religiosos. L'Església davant la revolució industrial, doncs el clima que sorgeix i es consolida en àmbits intel·lectuals durant el segle XVIII, que és de secularització i clericalisme i sovint de descristianització, i les revolucions de 1789, la Revolució Francesa, i de 1830 i 1848, no només marcaren la fi d'una època i d'un món determinat, sinó que també crearen expectatives d'una societat diferent i millor. Constituïren fites d'emancipació, d'esperança i de canvi. I estava disposada a aixecar una nova societat rebutjant els obstacles necessaris i gairebé consideraven que l'obstacle primer que calia remoure era la mateixa Església. No obstant això, les esglésies cristianes es troben amb un triple problema en aquesta època de la industrialització: respondre a les objeccions doctrinals presents en els àmbits universitaris o intel·lectuals, reconciliar-se amb la revolució liberal recolzada en el finançament polític i econòmic i alhora comprendre la qüestió social, el significat i la mentalitat dels obrers, la nova classe social emergent i particularment el socialisme. Pius IX dedicà un passatge de l'encíclica Quanta Cura a denunciar no només la il·lusió del socialisme, que pretenia substituir l'Església per l'Estat, sinó també el caràcter pagat del liberalisme econòmic, que prescindia de la moral en les relacions entre el capital i el treball. Juntament amb aquesta obra pontifícia, no faltaren institucions que estudiaren el problema i suggeriren solucions. A França, Ozànam, Min, la Turpin, a Bèlgica, a Itàlia, Toniolo, l'Òpera dei Congressi, Sant Joan Bosco, que va ser el primer que va establir un contracte de treball a favor dels joves, a Espanya, Balmes, Vicent, Arboleia, als Estats Units, els Cavallers de Colom, a Suïssa, la Unió de Friburg i en nombrosos països les conferències de Sant Vicenç de Paül.
Socialment, el cristianisme no s'adscrivia a la revolució. Volia portar els creients al regne de Déu, sense ocupar-se directament de canviar les estructures d'aquest món transitori. Però l'era industrial reclamava una evolució en aquest sentit. Els cristians compromesos en la qüestió social evolucionaran d'aquesta manera. Primer pensaven que la misèria social era sobretot un problema de reforma moral i pretenien trobar solució en la pràctica de la caritat. Després l'experiència els feu veure que la reforma interior no era suficient i que era necessari afegir la reforma de les institucions. Foren creatius i traduïren les seves idees en multitud d'iniciatives. Convé tenir molt present, però, que aquests cristians que no acceptaven la lluita de classes i, a més, no tenien a les seves mans el poder polític, els seus plantejaments eren a vegades una mica utòpics i, en general, tenien una transcendència local limitada. Però el més important en l'acció concreta i pràctica, i potser menys vistosa, és l'esforç immens de les associacions cristianes amb finalitat de pal·liar la misèria i el sofriment que es donaven en els cinturons obrers de les grans ciutats industrials. Fundadors i fundadores que tots coneixem, l'obra de Vicent, figura capdavantera del catolicisme social, que funda Manresa el 1864, el Cercle d'Obrers, i que difongué per tota la península institucions i moviments de caràcter social, com les caixes d'estalvi, societats catòliques de socors mutus, habitatge per obrers, etc. Deixem els documents més importants del Magisteri de l'Església, de Lleó XIII, l'encíclica Rerum Novarum, i altres documents del segle XX, Concili Vaticà II, i deixem també el comentari del Compendi de Doctrina Social de l'Església. I passem al segle. El segle XX, que havia vist consolidar-se les grans organitzacions dels estats pel que fa a la seguretat social i l'assistència, també ha vist multiplicar-se l'acció social i caritativa de l'Església. Podem afirmar que aquest darrer segle ha estat un segle de màrtirs i de testimonis de la caritat. Una estola innombrable de creients, homes i dones, han compromès la seva existència al servei de Déu i del proïsme. Des de les parròquies i les organitzacions caritatives s'ha vist que el cristianisme no és aliè a les angoixes i els sofriments dels pobres. Tots coneixem multitud d'iniciatives que s'han dut a terme i es duen a terme, també les activitats caritatives més locals o diocesanes per atendre els problemes nous de les comunitats, obrers en atur, immigrants, drogodependents, malalts de la sida i tots els que estan en risc d'exclusió social. Podem esmentar personalitats tan rellevants com Elder Càmera, Òscar Romero, Teresa de Calcuta, l'Abbé Pierre, etc. Subratllem, només dic els noms, algunes institucions contemporànies d'abast internacional al servei de la caritat. La primera, Càritas Internationalis, una organització que ens ha comentat el cardenal Serà, íntimament vinculada amb la Santa Seu, formada per les Càritas nacionals i diocesanes. Al costat d'aquesta activitat internacional de gran volada trobem el treball pacient i eficaç de les càritas diocesanes i parroquials en cada ciutat, en cada barri, en cada poble, sostingudes pel voluntariat i per la col·laboració dels fidels. La segona organització, el Pontifici Consell Corunum per la promoció humana i cristiana, del qual ens n'han parlat ja. Tercer, a Alemanya, el 1958, es crea la institució Miserior contra la fam i la malaltia en el món i col·labora en programes de desenvolupament. Els bisbes alemanys crearen també Adveniat per ajudar a l'Amèrica Llatina. A Espanya, les dones d'Acció Catòlica, el 1960, funden Mans Unides per la lluita contra la fam, la pobresa i el subdesenvolupament dels països més pobres i contra les causes que ho provoquen. A Roma, el 1968, nasqué la comunitat de Sant Egidio, moviment de laics compromesos en l'evangelització
i la caritat envers els pobres difós en molts països. Totes aquestes institucions formen com un arbre frondós que distribueix la seva saba per totes les branques que abracen el món sencer. I acabo per concloure amb 6 punts ferms de l'exercici de la caritat que es manifesten pel llarg de la història. I són punts ferms. Els dic només enumerats. El primer, la caritat, la que ens demostra la història. La caritat pertany a la natura íntima de l'Església. És la manifestació irrenunciable de la seva essència, com ha indicat el papa Benet XVI en la seva primera encíclica Deus Caritas Est. No es tracta d'una activitat assistencial que es pot deixar de fer si ho fan les altres institucions humanes. La caritat pertany a la natura íntima de la nostra Església. Segon, la caritat té una estructura personal, en un doble sentit. Primer, perquè posa en joc la persona i les seves actituds de generositat, disponibilitat i amor. Segon, perquè la caritat s'orienta a la persona, s'adreça de manera desinteressada a la persona, de l'indigent, del sofrent, del marginat, i promou la dignitat humana superant qualsevol mena de discriminació de raça, cultura i condició social. Tercer, una caritat organitzada. La caritat és una tasca de cada fidel, però és també de cada comunitat i de tota l'Església. En conseqüència, necessita una organització amb vista a un servei ordenat i eficaç. Cal l'organització del servei i els programes operatius necessaris. Quart, una caritat intel·ligent. Una caritat intel·ligent és aquella que no sols acull, sinó que cerca, que examina la societat per descobrir-hi les noves situacions de degradació humana i les noves causes de sofriment físic i moral que es donen en cada moment de la història. Cinquè, la caritat no queda superada pel desenvolupament de la societat, perquè la caritat és una font inesgotable d'estímul, de motivacions profundes, que pot assegurar un desenvolupament equilibrat i just de la societat. La caritat no es limita a socórrer el pobre, sinó que estimula la justícia, lluita contra aquelles situacions o estructures que causen la pobresa, acompanya la ciència per cercar la veritable promoció de l'home i impulsa la tècnica a posar-se al servei del benestar de tothom. I sisè, la caritat ens fa experts en humanitat. Una església que durant 2000 anys ha viscut l'amor a Déu i el proïsme amb fidelitat i a vegades amb inconseqüències, és una església experta en humanitat, tal com la va definir Pau VI en el discurs a les Nacions Unides del 1965. L'església és experta en humanitat perquè és feble i defallent, i perquè és el cos místic de Crist on abunda l'amor i la comunió. Des del començament de les comunitats han procurat ser sòlides, solidàries i fraternes, considerant cada persona com un germà més enllà d'ideologies i creences. En cada època han sorgit personalitats rellevants o anònimes que han dedicat la seva vida als altres. Són els sants de la caritat, de la fraternitat i de la reconciliació. El papa Francesc ha renovat el paradigma d'una església pobra que serveix a tots els éssers humans, especialment els que es troben en les perifèries, una església capaç d'estimar i actuar a favor de tothom, especialment dels més vulnerables. Una església, comunitat de creients que tenen en Crist el model i la força. He retallat tot el que he pogut. Sí, no, la ponència del professor Galtés quedarà penjada a la web i per tant es podrà llegir. I ara no hi ha temps per preguntes, sinó que es constitueix ja sense descans la taula rodona. Per tant, demano als que hagin d'intervenir si són tan amables de pujar aquí, ara a la presidència aquesta.